Podem evitar enviar un correu que està equivocat? Bé, la resposta en Gmail és que sí. El que passa és que tenim molt poc temps per fer-ho. Fixa-t'hi, aquest es tracta d'un correu equivocat. Molt bé. Quan jo li doni el botó enviar, us fixareu en un quadre de diàleg que sortirà a la part inferior esquerra, amb el qual em donarà durant 5 segons l'oportunitat de desfer aquest enviament. Fixeu-vos-hi. Aquí tenim el desfés i al passat 5 segons ja no tinc l'oportunitat de desfer aquest canvi. Efectivament, podem comprovar que el nostre destinatari ha rebut el correu equivocat. Bé, si es tracta d'aquest el cas, evidentment hem de fer un correu mencionant l'error anterior. No feu veure que no l'heu comès. De tota manera, podem augmentar aquest temps de seguretat de l'enviament si així us sentiu més segurs. Fixeu-vos-hi bé. D'acord? Aquest serà el correu correcte, el que jo vull enviar al nostre destinatari, i perquè em doni més temps a l'hora de corregir possibles errors en l'enviament, fixeu-vos-hi. Aniré al menú Configuració del Gmail. Tornaré a clicar a Configuració i d'entre les opcions que tenim aquí, que són bastantes i bastant interessants moltes d'elles, tenim el Desfés l'enviament. Per defecte ens dona 5 segons. Anem a ampliar aquest temps fins a 10 segons. Fixeu-vos que podríeu fer-ho fins a mig minut. 10 segons i veurem el canvi. Recordeu que quan apliqueu aquests canvis cal desar-los a la part inferior de la configuració del correu. Molt bé, i ara recuperem aquest correu que volíem enviar com a demostració i farem novament l'enviament. Podreu apreciar que el quadre de diàleg que apareixerà dura més l'opció desfer. Si sóc prou ràpid, al clicar desfer se torna a obrir el correu per fer la correcció. Això és útil, per exemple, quan volíem adjuntar alguna coseta i ens hem deixat. Normalment aquest error sí que... Ai, m'acabo de deixar l'arxiu adjunt i puc desfer i tindré l'oportunitat d'adjuntar. Tornem-li a donar a enviar, apreciem com el desfés es manté més temps, el doble de temps que abans, fins que finalment l'opció ja acaba per desaparèixer. Ara ja no tinc l'oportunitat. Efectivament, el nostre destinatari ha rebut ara el correu correcte. Bé, és un truc interessant en el Gmail, espero que us hagi agradat i que el pugueu aplicar en la vostra vida professional o personal si teniu un compte de Gmail.